Estàs escoltant una entrevista de Sección Oficial i Cineastes Cinèfils, en col·laboració amb el Cinema Girona. Amb Ignasi Rivero. Bona. I el Rubén, que apreta molt pel campionat o què? Muy bien, muy bien. Normal. Guanyaré. Per història. Ho diuen els atletes. Quin? El company? No, ells no. Estan gelosos. Has entrat a la meva habitació? Està tot diferent. Què m'estàs parlant? Bona. Guanyaré. Que sempre guanyes. I tornaré a guanyar. Per història. Què fas, tio? Has parlat amb ells? Amb qui? Ho sé tot, que no volen que guanyi, que em volen fer mal. Guanyaré. Cris. Cristina, t'estàs prenent la medicació? Guanyaré. Avui tenim el plaer d'estar amb la Laura García Alonso, és la directora de Corredora. Com et deia fa uns minuts, em sembla una de les pel·lícules catalanes més interessants d'aquest any. Com estàs? Doncs molt bé, molt contenta d'estar aquí i molt nerviosa perquè s'estrena avui. Fa anys, quan vaig començar la carrera, tenia un professor que sempre deia que fer cinema és una cursa de fons. Et sents d'alguna manera una corredora? Sí, evidentment. Jo, mira, em considero certament afortunada perquè he pogut fer la meva primera pel·lícula amb 36 anys, però no deixen de ser 36 anys fins a aconseguir debutar. Vull dir, sí, és una carrera de fons i després, clar, evidentment ja de cara al futur, no? Fer-ne una altra, fer-ne una tercera, fer-ne una quarta, sí, això és no parar de córrer a bon ritme. Com indica el títol, Corredora és una pel·lícula esportiva, però és també una pel·lícula sobre la salut mental. Com la definiries com a directora? Doncs exactament això, una pel·lícula sobre salut mental i esport, on tot es mescla i res és massa clar. No saps si l'esport és una salvació o una perdició. Podries haver escollit molts temes per parlar de la salut mental, però has escollit l'esport d'èlit. Per què aquesta decisió? Doncs perquè em donava uns ingredients molt interessants per crear la pel·lícula. Primer, un ambient de moltíssima pressió, una carrera molt curta, perquè els esportistes al final als 30 i pico ja s'han de retirar, i això afegeix encara més pressió afegida. I després, realment l'origen de tot va ser aquesta idea de la lesió invisible, no? En un context com l'esportiu, on una lesió física pot acabar amb la teva carrera, doncs com gestiones una lesió invisible? I aquest punt de partida em va semblar que podia ser la pel·lícula. Hem de parlar de l'Alba Sáez, que és la protagonista, l'actriu protagonista que interpreta la Cris a Corredora. És un personatge que requereix d'una emoció molt extrema, també d'una preparació física. Com va ser el procés de trobar l'Alba? Doncs trobar-la va ser un regal, perquè era un repte enorme. Vam fer un càsting a Catalunya i estàvem buscant coses molt específiques. Primer un físic, no valia qualsevol físic. És a dir, teníem un any pel davant per entrenar, però clar, no podíem convertir qualsevol cos en un atleta d'elit. Després estava buscant algú que tingués una qualitat interpretativa que pogués... Una actriu que fos capaç d'improvisar, que és un talent que no tots tenen, per molt bons que siguin, perquè jo trobava que volia emular una mica la manera de fer d'Una mujer bajo la influència de John Cassavetes. No? Aquesta manera que té John Cassavetes de retratar la bogeria a partir de la improvisació, i per això queda tan genuí i tan real, no? Perquè va fent coses que... el personatge va fent coses que en realitat són molt il·lògiques i, per tant, molt contràries a la lògica narrativa cinematogràfica, no? Que és absolutament racional, ordenada, cohesionada... I, per tant, jo necessitava que per molt que jo escriguís un text, l'actriu fos capaç d'estripar-ho i fer-se seva l'escena i improvisar al final, no? Tallar frases, fer pensaments redundants... Jo creia que tot el que li passava a la prota ho havia de passar pel cos, l'actriu. No valia jo que escrigués un text i que ella l'executés únicament. Llavors l'Alba, en aquest sentit, tenia aquest talent i va fer un càsting extraordinari. I recordo perfectament que quan va acabar el càsting jo vaig enviar-li un WhatsApp al coguionista, al Pol, que és la meva parella també, i li vaig dir: la tenim. I en quin moment decideixes confiar en l'Alba? En quin moment veus que ja teniu a la vostra Cris? Doncs en el moment que de cop en aquesta escena que jo els demanava, que era molt complicada, que era quan ella havia de verbalitzar tot el complot
que ella tenia al seu cap i tota la psicosi, doncs això jo els hi feia improvisar a les noies i l'Alba, en la tercera o quarta toma, quan ja havia entrat molt endins, es va connectar amb una intuïció molt difícil d'explicar i era capaç d'entendre emocionalment per on passava la protagonista. I després a casa, revisant el material, perquè clar, el vaig revisar una i mil cops, em vaig adonar d'una cosa molt física que fa l'Alba, que és que quan està dins, quan està transitant i quan està inspirada i quan no tiene el duende, no parpadeja. I és una cosa que el Walter Murch sempre deia, no? Ara no sé si va ser el Walter Murch, jo sé que el Walter Murch té una reflexió sobre el parpadeo, no? Cada cop que parpadea un actor vol dir que està assumint un pensament. Però hi havia un actor que no recordo qui, que deia que això, que els bons actors no parpadegen perquè estan dins, no? I tu com a espectador et deixes absorbir per aquells ulls, no? I jo vaig pensar, ostres, no està parpadejant, fixa't, està tan dins que m'està absorbint. Un personatge tan important com el de la Cris és el de la seva germana, l'interpreta la Marina Sales, i ella encarna, no, aquesta postura de l'acompanyant. Quin va ser el procés també de trobar la Marina? La Marina també va ser un altre regal, va aparèixer més endavant, inclús ja quan l'Alba i jo ja portàvem mesos treballant, perquè vam estar molt de temps treballant el personatge, i ella va entrar, a mi la Marina m'encanta com a actriu i sempre la tenia moltes ganes de treballar amb ella, i és cert que a la Marina li vaig demanar una cosa que en realitat mai demano a actors con sobrado talento i demostrado talento, però sí que li vaig demanar un càsting amb l'Alba. Però no era tant un càsting com per provar la seva qualitat interpretativa, sinó per veure com funcionaven com a germanes. Si hi havia aquella cosa que és tan estranya d'explicar, que és la química, no? Llavors vam fer un càsting, l'Alba i ella, que semblaven germanes, es va trencar la vergonya, la desconfiança, no sé, va haver-hi allà una cosa que van connectar molt i es van fer molt amigues. I també vaig pensar, ja la tenim, i què dir de la Marina? Tant la Marina com l'Àlex, quan van entrar en el projecte, van entrar des del mateix lloc on treballava amb l'Alba, que és des de la creació, des de la col·laboració, des del qüestionament. Llavors amb tots els actors hem reescrit escenes, les hem destripat, m'han qüestionat diàlegs, hem tret diàlegs, fins a arribar on estem. Clar, perquè estem parlant també de la teva primera pel·lícula, i és una pel·lícula que un dels punts forts que té és que en cap moment cau en tòpics. Et feia por en algun moment caure en algun tòpic? Sí, evidentment. Sobretot en quant a la salut mental, no? Perquè sí, són personatges que tendim a veure molt estereotipats, no? O són bufones divertidos o bé són psicòpates, que no té res a veure psicosi amb psicopatia, no? O bé són psicòpates violents, com el Joker, no? Llavors hi havia alguna de no caure tampoc en histrionismes, perquè per molt que la locura tingui, que la bogeria tingui aquest punt una mica pujat de to, tampoc calia fer un retrat histriònic, no? Llavors sempre optàvem com per la contenció amb tots els actors. No? Anem a lo més petit, inclús quan estem parlant d'estats tan alts de consciència. Una pregunta que a mi m'agrada molt fer és referències cinematogràfiques que en el teu cas com a directora hagis pogut tenir. Però Corredora em sembla precisament una pel·lícula que trenca amb totes aquestes possibles referències que podem tenir en l'imaginari col·lectiu quan pensem de cinema esportiu. A quines pel·lícules tenies clar que no volies assemblar-te? Doncs a pel·lícules esportives, molt esportives. A mi la banda sonora i certes escenes de Carros de Fuego m'agrada molt, però no deixa de ser una pel·lícula esportiva que explica l'ascens a la glòria. No sé amb quines no em volia assemblar, la veritat. Sí que sé que em volia assemblar a La soledad del corredor de fondo. I aquesta cosa que té antisistema i aquesta cosa que té això de fer una crítica directa al sistema opressiu. Estem parlant d'una pel·lícula dramàtica, però personalment em sembla que té seqüències molt enèrgiques, amb la música que escolta la protagonista, la Cris, també en la interpretació de l'Alba. Tenies clar que aquest to era el que volies transmetre ja des del principi? T'hi vas trobant. Sí que quan llegíem el guió pensàvem, ostres, tot el començament sembla un thriller o inclús una pel·lícula de terror, no? Com que no saps ben bé què està passant, perquè no estàs dins directament del seu cap i dins de la seva lògica, sembla una pel·li de terror, no? Perquè faig com un ús molt clar de la música com per
sempre la meva intenció havia sigut que tu sentissis el seu estat emocional, no tant que l'entenguessis, no? Llavors vaig recórrer recursos molt típics del thriller i del terror com el so i la música. Llavors a mi em semblava que la hibridació de gèneres era superestimulant, saps? Que tingués com pinzellades de terror, pinzellades d'un drama en una família, en un entorn més domèstic i de cop aquest final tant de pel·lícula esportiva, tot i que amb un contrapunt a la pel·lícula esportiva típica. Abans jo també et parlava de Yo no moriré de amor i les dues pel·lícules, tant Corredora com Yo no moriré de amor, són debuts. Una sensació que tinc és que les grans pel·lícules de l'any són debuts. Què et sembla? És una sensació que també tens? A veure, els debuts són molt estimulants també pel cinema, no? Perquè de cop descobreixes algú nou, no? En aquest cas jo també tenia moltes ganes, per exemple, de donar una oportunitat a una cara nova, no? Ja que jo debutava, que debutés també una actriu, no? Que és molt difícil entrar en la indústria i de cop ser vista, no? Per la indústria. Llavors vaig dir, l'actriu que també sigui com jo. Els debuts són molt estimulants per això, perquè de cop dius, bueno, i aquesta noia que ha fet aquesta pel·lícula d'on ha sortit i què farà després, no? Hi ha aquest misteri que potser no tenen tant els directors més consagrats, no? Que ja han marcat com un estil o una tendència, no? Hi ha alguna de descobriment i de misteri del que passarà amb els debuts que és molt xulo. Però ara jo no sé si m'aventuraria de que són les millors pel·lícules, perquè encara venen totes les de Cannes. Bueno. La bola negra, no? El ser querido, Viva, de Aina Clotet. Vull dir, encara queda cine pel davant i serà un any molt complicat. O sigui, serà un any molt complicat per mi si vull guanyar alguna cosa, però sobretot serà un any molt estimulant pel cinema espanyol, sí, sí. Segur que sí, jo recomano moltíssim Corredora. Espero també que tingui un recorregut llarguíssim perquè és una pel·lícula que proposa una mirada completament diferent i interessantíssima. Així que agraeixo molt aquests minuts. Moltes gràcies a tu i moltes gràcies a vosaltres per convidar-me.